Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui parlaré sobre la importància dels somnis i com recordar-los. Els somnis són importants perquè són missatges del subconscient o fins i tot missatges de l'univers, missatges dels déus, dels àngels, són missatges perquè tinguis en compte coses de la teva vida quotidiana per poder millorar la teva vida o avisos per dir no vas bé, no vas bé, no vas bé, ho has de fer d'una altra manera o no has de fer això. Com recordar els somnis? I normalment no els recordam, hem de ser sincers, però quan els recordam solen ser molt precisos i els solen recordar sencers durant els primers 5 minuts. Després se nos van oblidant parts. Per això, què hem de fer si volem recordar els somnis i si volem recordar tots els somnis? I el que hem de fer és un quadern de somnis. Què vol dir això? Tenir un quadern davant el llit, amb un llapis, un bolígraf, el que sigui, tenir-lo davant el llit i apuntar el que has somiat. Però, i si tinc un somni a mitjanit? T'aixeques i l'apuntes. Perquè si no, després, demà no te'n recordaràs. Però és que demà m'ha après i és igual, l'apuntes i t'aixeques i l'apuntes. Si no te pots dormir, fas una meditació i te podràs dormir. Però és important tenir tots els somnis apuntats. Però és que només me'n record de la sensació que tenia quan m'he aixecat. Apunta't la sensació que tenies quan t'has aixecat. No te'n vas en el banyo, no te'n vas al lloc. Apuntes la sensació que tenies, o la paraula que recordis, o el fet que recordis, i després te'n vas a l'excusat i comences a fer la vida. Per què? Perquè els somnis són més importants del que semblen. O sigui, un somni te pot donar un missatge. Te pot donar el missatge de que per aquí vas bé, no perdis la fe. A mi fa poc que me l'han donat en aquest missatge. No perdis la fe, perquè malament sigui aquest missatge de no perdis la fe, és important. Són missatges importants. Ja tu mateix i tu mateixa aniràs recordant somnis. I els somnis, ja vos dic, són importants. Bé, si vols que faci més vídeos de somnis, apunteu, o sigui, comenteu,
Però en faré més vídeos de somnis. I faré vídeos de significat de somnis. Així que subscriu-te. I aquí hi ha més vídeos.